Sona Margalida Pujol Visconti va néixer un 12 d'abril, dia de Pasqua aquell any, de 1925. Som socio del Mallorca, enguany amb el número 344. Sempre que tenc gust de raó, hem estat socio del Mallorca. Som amanta del futbol des de molt, sí, molt, molt niña, i he conegut el Mallorca en moltes etapes. Jo era esportí, el primer record que tenc és un esportí. Les dones han anat incorporant-se en el futbol. Me recordo aquest dia que jugava amb el Cartagena, hi havia una altra dona en tota la tribuna, no n'hi havia d'altra, que eren dues, i antes que va ser primer, el pare me diu, vol que anem a prendre cafè, que feia fred. Antes que venien els homes a prendre un cafè, vol que anem a prendre cafè, va dir, pues anem. Vol dir que només eren dues dones en tot aquell tros. Jo tenia dos interessos, per mi eren els llibres i el futbol. Van venir al barco i van anar a esperar el dos, recordo molta emoció, molt bé, me'n recordo perfectament. Me'n recordo que deia això, tots tenen homes, i tots se poden desprendre de la dona per un cap vespre, jo no puc perquè a la meva dona li agrada tant com a mi. Llavors hi havia molta diferència, el millor entre els homes i la dona, i ara tot això s'ha anat reduint, ara ja tenim, no sé, el mateix, si més desfregut, si... No ha dat un canvi molt, molt, molt gros. Si no hi ha futbol, som morta. Si no hi ha mal temps, hi vaig. Ara, si plou molt o això, no me deixen anar el meu fill. Jo hi aniria, però no me deixen. He aguantat tots aquests anys, no he volgut mai perdre el contacte i malament no he pogut anar o això, he volgut ser sòcia. No he volgut mai perdre el carnet de sòcia de Mallorca.